Bona nit i benvinguts a l'Agenda Noienca, un programa que pretén informar sobre l'actualitat comarcal, parant atenció en activitats d'interès succeïdes durant els últims dies i en les que es produiran durant les jornades successives. I comencem amb la festa de l'any 2000 que va celebrar el Gremi de Flequers de l'Anoia el passat 5 de novembre. Es tracta d'una reunió anual dels forners del Gremi Comarcal amb un seguit d'actes que van començar amb un ofici solemne a l'església de la Tossa de Santa Margarida de Montbui i va continuar amb un dinar de germanor a l'Hotel Amèrica d'Igualada. En aquest acte es van lliurar plaques en reconeixement a la tasca professional de diversos flequers i flequeres de la comarca i també es va poder visitar una exposició de peces artístiques de pa creades per Ramon Pardo, forner de Vallirana. Així mateix, durant el transcurs d'aquesta jornada, fou presentat l'entrepà de l'Anoia, una varietat de pa creada per Josep Pasqual. Els forners que hi van assistir van rebre un vídeo explicatiu sobre l'elaboració d'aquest nou producte. Per altra part, del passat 7 de novembre, es va signar un conveni de cooperació previ entre Anoia Televisió i Montbui Televisió, en virtut del qual les dues emissores pretenen treballar de forma conjunta. Aquest acord tindrà una validesa de 3 anys amb l'objectiu d'integrar la programació de la televisió montbuienca dins de la graella d'Anoia Televisió. Així mateix, també es faran programes d'Anoia Televisió en les instal·lacions de l'emissora de Montbui. Quan a l'àmbit de les ciències, el passat 8 de novembre fou concedit el Premi a la Sostenibilitat 2000 en projectes de fi de carrera atorgat pel Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Barcelona a l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica Industrial d'Igualada o Escola d'Adoberia dotat amb 2 milions de pessetes. El projecte guardonat té com a títol Reutilització dels banys de remull arrendit com a millor tècnica disponible en el procés d'adobat de la pell vacuna i està signat per Jordi Vidal i Valls. Quant als esports, el proper 26 de novembre tindrà lloc la 12a cursa de l'esquiador Montmaneu 2000 en les modalitats de bicicleta, marxa i cross i en les categories infantil, juvenil, sènior, veterà i màster. Les inscripcions es podran efectuar a l'UEC Anoia, Sant Magí 28 d'Igualada, de dilluns a divendres de 7:45 a 9:45 del vespre, abans del 23 de novembre. També es podran fer aquestes inscripcions a través d'internet o fax i per a més informació poden trucar al telèfon 93 803 2047. D'altra banda, el passat 20 d'octubre fou presentat públicament el nou col·lectiu juvenil Penya Bonrotllo de les seleccions catalanes a l'Anoia en dues activitats. La primera, de caràcter esportiu, a través d'un campionat de futbol sala però seleccions catalanes a la pista de l'IES Pere Vives. I la segona, de caire lúdic, amb una festa nocturna al Cafè Bar Jimmy Jazz. Aquest grup, que ja compta amb 80 socis, té com a objectiu principal reivindicar el reconeixement internacional de les seleccions catalanes, però també s'autodefineix com una organització cívico-política que manifesta lluitar per altres qüestions de caràcter nacional, ambiental o social. En aquest sentit, així ha actuat amb el seu suport a la plataforma de veïns contra l'abocador d'Argençola. Finalment, una de les properes activitats programades consistirà en organitzar autocars per assistir al partit que jugarà la selecció catalana de futbol al Camp Nou a finals d'any com a acte de cloenda del centenari de la Federació Catalana de Futbol. Per altra part, aquest mes de novembre, una de les arts amb més predicament la constitueix la música. En aquest sentit, des del dia 2 fins al 30 de novembre, són diversos els actes que s'estan celebrant dintre de la festivitat de Santa Cecília. Aquest és el cas de la trobada de joves orquestres entre el dia 10 i 12 de novembre. A continuació parlarem sobre el segon campionat d'Europa de plafit i el cinquè campionat d'Espanya d'escalèstric i eslot amb el nostre convidat d'avui, Joan Bases, president de l'Associació Catalana d'Eslot.
Els passats 3, 4 i 5 de novembre es va celebrar Igualada el segon campionat d'Europa de Plafit i el cinquè campionat d'Espanya d'escalestri i eslot, al recinte firal de Fira d'Igualada, concretament a l'edifici Amelior. Per parlar sobre aquest tema, comptem amb la presència de Joan Bases, president de l'Associació Catalana d'Eslot. Hola, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Per començar aquesta entrevista, m'agradaria que ens aclarís què vol dir el terme Plafit i què vol dir el terme eslot. Sí, bueno, les preguntes típiques que ens fa a tothom. El terme slot, comencem per slot, és el nom que s'utilitza mundialment per definir el que a Espanya coneixem com l'escalèstric. I d'aquesta manera, doncs, cada país té pràcticament una marca comercial, que és la que ha destacat més durant tots aquests últims anys, i que cada país té les seves marques. Per exemple, Carrera està a Alemanya, a Itàlia ho coneixen com Polistil, Anglaterra també es coneix com escalestri, perquè va ser el naixement, diguéssim, va ser d'Anglaterra, que després va venir a Espanya, i esclar, evidentment aquí a Espanya es coneix tothom per escalestri. És una marca comercial que fa, doncs, pràcticament quasi 40 anys que existeix a Espanya. I aleshores el nom genèric que es coneix això és escalèstric a Espanya, però evidentment eslot és el terme que tothom de tot el món fa servir per denominar aquest esport hobby. I en quant a Plafit, Plafit és dintre del món de l'eslot, és un fabricant que ha fabricat un xassís modulable, extensible, en la que s'hi adapta una maqueta d'aquestes de cotxes que es venen normalment a totes les jugueteries, en la que maquetes aquestes de plàstic, pràcticament la majoria que tenen nens o coneixen, es munten a base d'encolar les diferents peces de la carrosseria, i aleshores només s'aprofita el que és la carrosseria i l'interior del pilot i s'adapta sobre un xassís d'aquest tipus que se'n diu Plafit. I d'aquesta manera fan una maqueta rodant que corre per les pistes i evidentment amb una escala una mica més gran que la que coneixem nosaltres com a escalèstric. D'aquesta manera això fa que sigui molt més real i molt més maca a la vista. Segons les nostres informacions, aquest campionat, a banda de l'esperit de competició, està pensat per obrir aquest esport hobby al públic en general. Per aquesta raó s'han habilitat dues parts, una dedicada a la competició pròpiament i una altra a tot aquell que es vulgui aficionar o es vulgui iniciar. Consideren que han aconseguit aquest objectiu d'arribar a la massa? Sí, sí, considerem que sí, perquè evidentment, esclar, el públic en general podia gaudir de les instal·lacions de competició per veure més in situ, diguem-ho així, del que són les diferents categories d'aquest món, i a més tenia una pista a la disposició de pràcticament dels nens, que era el que els agradava més, doncs venia a jugar, una pista de 4 creus que hi havia la part de sobre de l'edifici Amelior, en la que podien jugar portant sobre els seus cotxes, que alguns volen portar, i si no, doncs amb uns cotxes que hi havia a disposició d'ells a la pista mateix. Quanta gent creu que qui va assistir al llarg d'aquests 3 dies? Sí, segons les persones de seguretat que teníem allà, que van estar calculant una mica la gent que entrava, sortia, el moviment que hi va haver de persones, ells parlaven d'entre 4.000 persones, pràcticament, quasi 4.000 persones, entre 3.000-4.000 persones podries quasi assegurar que van passar, diguem-ho així. Clar, evidentment d'aquestes 4.000 persones hi havia els pilots i la gent que va venir d'Igualada, doncs, a veure el certamen aquest, perquè és clar, va ser una cosa que els va cridar molt l'atenció, no haver-se vist mai aquí Igualada un event d'aquest sistema. I la població? Quin tipus de població? Adulta? Jove? Sí, la població, els que va venir a veure, va ser de tot tipus, no? Hi havia persones, inclús es veuen als vídeos, persones amb un cotxet, amb el nen petit, van venir nens, nois, adolescents i persones grans, persones de 40, 50 i 60 anys que venien a veure realment el que era això, perquè poder recordaven la seva infantesa de quan ells eren petits, de l'escalèstric, dels que hi podien jugar, i també els hi feia gràcia venir a veure. En quant a participació, els participants, o els pilots, diguem-ho així, que van participar, la major part de gent està entre la franja d'edat dels 18-40 anys, 18-35-40 anys, és la major part de participants. Els infantils n'hi havien, però evidentment els infantils, clar, encara no estan prou ben preparats per poder-se competir, diguem-ho així, en un campionat d'aquestes categories. I a mica el que nosaltres fem és fer precisament les categories infantils en aquests campionats perquè s'hi vagin apuntant cada any. I per fomentar de cara als petits, doncs, l'afició aquesta. Però els grans, realment, hi ha una franja d'edat aquesta que són els que són més fanàtics d'això, perquè és que poder, doncs, i volen imitar el cotxe real,
i el que doncs, ells volen fer un cotxe real, que no ho podrien fer, ho imiten, doncs, diguem-ho així, entre cometes, imitar l'esca elèctric. No? Ha mencionat les categories. Quines seran aquestes categories? Sí, categories n'hi havia diverses, perquè, és clar, cada vehicle té unes característiques mecàniques diferents. Aleshores no es poden barrejar els vehicles, perquè és clar, si corressin tots els vehicles barrejats, sempre guanyaria un tipus de cotxe, amb un tipus de motor. Llavors per això es fan una sèrie de categories diferenciades, que hi ha des de producció, que en diem, Eurosport, grup internacional, llavors hi ha el Rally Slot, hi ha els GTs, hi ha el Super GT, que són magnètics, que imant, que cosa que la gent, hi ha molta gent que això no ho coneix, perquè és una novetat, que es comencen a fer competicions amb cotxes que porten un imant molt, molt potent, i d'aquesta manera tenen molta més estabilitat. Esclar, per això hi ha la varietat d'aquestes categories. Em podria comentar algun tipus d'innovació que li hagi cridat l'atenció dintre d'aquests cotxes que van desfilar pel certamen? Sí, les innovacions, a part de les innovacions mecàniques que he comentat, això dels imants, que són molt fàcils de conduir, i hi ha diverses marques que han adaptat ja l'ús d'aquest imant en competició, hi ha una novetat que és molt espectacular, que és una empresa que ha fabricat una microcàmera de televisió que es col·loca dintre el cotxe i, és clar, això emiteix via ràdio els impulsos i llavors veus totes les imatges per televisió com si estigués una persona dintre el cotxe conduint. El mateix que veiem amb els cotxes o els ral·lis de veritat que porten les microcàmeres dintre amb el pilot, doncs exactament s'ha fet el mateix amb un cotxe petit d'esquelet. És clar, això és molt espectacular al veure-ho. D'altra banda, quines possibilitats hi ha que es torni a organitzar a Igualada? Certament. Bé, les possibilitats, nosaltres tenim ganes que es torni a fer Igualada i penso que es tornarà a fer Igualada perquè la gent està quedant molt contenta, tant participants com l'Ajuntament d'Igualada, Foment de Fires, que ens ha promès pràcticament, el senyor alcalde ens va quedar molt content i es va dir que sí, sí, que l'any que ve que es tenia a fer i procurarem i lluitarem perquè puguem tornar a fer amb molta més qualitat i amb molta més infraestructura que podem tenir l'any que ve amb més temps per preparar-ho. De fet, hi ha molts participants igualadins? Sí, hi ha participants igualadins. Inclús doncs, va haver una persona que va aconseguir un quart lloc a la general d'una categoria precisament de Plafit. Va fer quart lloc, que és igualadí, que és el Prat, el Xavi Prat, Xavier Prat. I després també hi ha un xicot de Carme, que també participa en unes altres categories, també va venir i també va guanyar. Bueno, precisament el de Carme l'he vist aquí, les notes. Sí, va fer cinquè en una categoria Eurosport. El de Carme. O sigui que tenim participació igualadina. Hi ha els altres que van participar, evidentment, hi ha altres persones que van fer altres llocs, però els millors puestos aquí igualada van ser doncs, aquest quart i cinquè lloc. Ah, perdó, i llavors hi havia l'equip del campionat europeu que va quedar segon classificat, també era igualadí. Hi havia igualadins, perquè l'equip constava de diverses persones, de quatre, i dos d'ells eren igualadins. O sigui que van fer un segon amb el campionat europeu. Sí, que això sí que és molt bon lloc. Però en general la procedència dels pilots? La procedència dels pilots, van venir pilots, doncs, mira, des de Carme, d'aquí costat, d'Igualada, Castelló, Terrassa, Portugal, van venir de Càdiz, de Sitges, d'Hospitalet, bueno, és que és d'aquí a la vora, doncs ja no els comptem, no? De Madrid, Sabadell, Terrassa, Sant Cugat, però els postos més lluny, de la Corunya, va venir doncs, un parell d'equips de la Corunya. Sí, sí, va haver-hi participació pràcticament representada de pràcticament moltes regions d'Espanya, Almeria, Còrdoba, va venir també de Còrdoba, vull dir, realment doncs, va haver una participació massiva diversificada de tot Espanya. I d'arreu d'Europa, Portugal i... No, d'Europa va venir de Portugal, d'Inglaterra, d'Alemanya, Itàlia també va venir, o sigui que també hi havia... Per això participava més al campionat, diguéssim, del que era el campionat d'Europa, que seguien aquest campionat que aquí a Igualada es feia la final. Doncs molt bé, moltes gràcies per la seva explicació i esperem que hagi sort i l'any que ve definitivament es torni a celebrar aquest certamen. Això espero, esperem que jo faré, lluitaré perquè sigui així. Gràcies a vosaltres. Molt bé. El passat dimecres, 22 de novembre, va tenir lloc l'obertura de pliques dels 5 projectes finalistes al concurs del disseny de la construcció del nou Hospital General d'Igualada a l'eix de l'antiga Nacional 2.
I serà el proper 22 de desembre quan el jurat encarregat d'analitzar les candidatures emetrà el seu veredicte final. Mentrestant, tots aquells que ho desitgin des del passat divendres 24 de novembre podran veure aquestes 5 idees en una exposició pública al Centre de Serveis. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, va fer la setmana passada una visita a diversos municipis de la comarca, entre ells Veciana, on va veure les obres de rehabilitació de l'església de Santa Maria, que ja estan a la recta final. Montbui, on va confirmar que a partir de l'1 de gener començaran les obres del CAP. Òdena, on va visitar els pous de Can Brunet i el Teatre Centre Agrícola, ja acabat i a punt per l'estrena, i Igualada, quan a la capital comarcal el president va inaugurar la Fundació Sant Josep i el nou laboratori a ICA i, d'altra banda, segons va confirmar, la nova carretera Manresa es començarà a fer el darrer trimestre de l'any vinent.
Per últim, el passat diumenge, 19 de novembre, va tenir lloc la inauguració de la portada d'aigües Santa Maria de Miralles, la Llacuna, a l'Ajuntament de la primera de les localitats. Aquest acte fou presidit pel conseller de Medi Ambient, Felip Puig. Per parlar d'aquest projecte, comptem amb la presència de Pere Esparça, enginyer industrial del Consell Comarcal i director de les obres. Ens trobem amb Pere Esparça, enginyer industrial del Consell Comarcal de l'Anoia i director de les obres de la portada d'aigües Santa Maria de Miralles, la Llacuna, recentment inaugurada. Molt bona nit i benvingut al nostre programa. Sí. Em podria explicar en què consisteix aquest projecte de la portada d'aigües? Sí. Primer vull demanar perdó una miqueta per la meva veu, una miqueta encostipada, però bueno, intentaré parlar pausadament i que se m'entengui. El projecte aquest va sorgir, diguéssim, de la necessitat de la mancança d'aigua a les masies, concretament de Miralles, perquè la Llacuna ja, diguéssim, disposava d'aigua. La Llacuna és un municipi que des de fa molt de temps que té aigua als seus pous i al seu municipi, però Miralles no disposava d'això. Partint d'això, de l'any 95, es va començar a fer uns, diguéssim, avantprojectes o projectes, passant aquest encàrrec al Consell Comarcal, el qual al desenvolupar-los per demanar les ajudes convenients, perquè evidentment les cases que estan tan disseminades com és Miralles, que té que no té nucli, per dir alguna cosa, tot són masies disseminades, doncs realment el cost era molt elevat. I clar, no pots invertir, no pots implicar-ho a la gent, no? Llavors es va començar amb aquest projecte demanant ajudes de l'administració per aquest tema tan vital, no? El qual va suposar que l'any 95 es va aconseguir unes ajudes per part de la Generalitat importants, per part de la, que es deia, el PECAL, per la Diputació també, que ara es diu Xarxa de Barcelona, una part important. L'Agència Catalana de l'Aigua, actualment abans es deia Junta d'Aigües, també ens va aportar una part, i amb tot això van aconseguir uns diners, i perquè la gent no aportés més que una ínfima quantitat, que està de l'ordre de l'1 per 1.000 del que costa el projecte, doncs ens vam adaptar el projecte als diners que es tenien, no? Perquè els projectes es poden fer de moltes maneres, no? És com els cotxes, pots comprar un Mercedes o pots comprar-te un cotxe més utilitari. A partir d'aquí es va desenvolupar un projecte més realista i ja amb les coses, amb el projecte concret, es van començar a fer totes les tasques de permisos i adaptació del projecte per executar-lo, no? I això a partir d'aquí, doncs, es va executar, per dir alguna cosa, no? El que passa és que al ser diverses les administracions que es donaven diners, n'hi havia diversos plans, i això va ser que s'allargués una mica el procés amb el temps. Els diners eren per l'any 98, per dir alguna cosa, els altres eren per l'any 99. Això va costar una miqueta de lligar-ho, però bueno, al final s'ha lligat i hem arribat al punt de que les 104 masies, que més o menys, bueno, 96 de Miralles i unes 8 disseminades de la Llacuna tenen aigua directament d'aquesta xarxa. Justament també amb unes millores importants a la xarxa de la Llacuna, perquè la Llacuna, pues, si bé estava ben servida, pues, ha sigut una mica millorada en quant a una sèrie de beneficis, que ara l'aigua li baixa per gravetat al seu dipòsit important, s'ha fet un pou nou amb una bomba molt més grossa, vull dir, l'aigua de Vilat és l'aigua rofa, es pot arribar d'una forma molt més senzilla, amb la qual és aquesta una mica les millores que ha tingut el parc de la Llacuna, que és d'on realment s'extrau l'aigua, no? Perquè la Generalitat, l'Agència Catalana de l'Aigua, com dic, ens van dir, escolta, no perdem el temps, agafem l'aigua de la Llacuna i d'aquesta manera fem un projecte global. Això és el que tenim en aquells moments, que es va posar en marxa el mes d'abril aproximadament. I tot el procés, en general, ha durat? Ha durat, jo diria que des dels seus inicis, de l'any 95-96 fins al 2000, 4 anys, amb totes les conseqüències que representa això. El que passa és que hi ha una part de l'obra, com dèiem abans, de la financiació, que va estar acabada, diguéssim, a l'any 98, finals del 98, principis del 99. Però la part, diguéssim, que es diu d'alta, en termes una mica més tècnics, bueno, en termes, diguéssim, de la terminologia aquesta de l'aigua, la part de pou, dipòsit
i la part de dalt, aquesta part ha sigut finalitzada el mes d'abril, que va ser quan es va posar en marxa, perquè era la que faltava. I tota Santa Maria de Miralles s'ha beneficiat sense excepció? Sense excepció. Hi ha totes les masies que, conegudes per dir alguna cosa, estan totes beneficiades. I la xifra concreta quina és? 96 masies, aproximadament. 96 masies. 96 masies que estan molt disseminades, imagina. Totalment disseminades. O sigui, les canonades de lo que és la distribució, des del dipòsit fins a totes les masies, han sigut 36 quilòmetres. De canonades de diversos diàmetres, lògicament, no, tècnicament, però vull dir, han sigut 36 quilòmetres per portar a les 94, bueno, a les 104 masies. Però són vivendes que estan habitades durant tot l'any? Pues jo diria que la majoria sí, i si no pues són de caps de setmana o com a mínim, miri, amb aquesta cosa el que passa és que la gent que no s'atrevia a anar-hi tant ara hi van més, no? I potser podran anar a viure tots. Jo diria que un 60 o un 70% són gent que hi vivien, inclús granges i tal, i que fins ara l'aigua la treien d'on podien, no? Vull dir, és com deia aquell, no? Vull dir, s'anaven a la riera o feien el que podien. Podríem considerar que els veïns han entrat de ple al segle XX, no? Sí, totalment, sí, sí. Aquests moments. Estan contents. Aquestes... Jo diria que estan contents. Hi havia algun senyor que està plorava, no?, quan veia l'aigua. Però clar, estan aquestes dades encara sense aigua. Tothom té les seves solucions. Amb la cuba a buscar l'aigua al riu, tenen una petita font, tenen un pou que l'estiu se s'acaba, però clar, tindre l'aixeta que puguis obrir, saps que l'aigua és bona, clorada i perfecta, i amb una pressió suficient també és important, no? Sí, perdó. No, volia destacar també que aquest projecte porta l'aigua a totes les masies sense cap mena de grups de pressió ni més un projecte, diguéssim, un cost energètic suplementari. O sigui, l'aigua se li va fins al punt més alt de la part de Miralles, que està a 700 i pico de metres d'allà, llavors per gravetat arriba a tots els totes les masies de Miralles, com la pròpia llacuna, els seus dipòsits, que també s'alimenta per gravetat, cosa que abans l'havien de bombar. La qual vol dir que estem amb una pressió molt bona, amb unes condicions tècniques molt adients i amb un cost energètic relativament petit, perquè a més l'aigua la bombem de nit, o sigui que és quan l'energia costa més barata, per un sistema de telecontrols que els controlem directament des de l'Ajuntament de les Miralles o des del Consell Comarcal. Quin ha estat el cost total? Uns 160 milions de pessetes. I el finançament? El finançament ha sigut 48 milions ha posat el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, de la Generalitat, el Departament de Governació. Són aquests plans que fan quadrianuals, que per això deia que uns eren per l'any 98, ens els van donar per l'any 98 i havien de fer l'obra el 98. La Diputació de Barcelona, a través del que es deia abans el PECAL, el Pla de Col·laboració d'Administració Local, que ara es diu Xarxa Barcelona, en aquell temps ens va donar dos partides, una de 30 milions i una altra de 20 milions. I l'Agència Catalana de l'Aigua, ara, abans Junta d'Aigües, quan parlo d'això encara era Junta d'Aigües, ens va donar uns 28-30 milions de pessetes. Que més o menys... I llavors la gent només ha tingut que posar de l'ordre de 150.000, 160.000 pessetes exactament per cada masia. Són 160.000 per 100, aproximadament són 16 milions de pessetes. I va assistir a la inauguració? Jo? Sí, sí, vaig anar-hi, sí. Va vindre el senyor, bueno, el conseller de Medi Ambient. Però bueno, jo estava darrere, estava a la sombra. En el públic. Sí, sí. No, no. D'altra banda, actualment s'està treballant en la primera fase del trasbassament de l'aigua del Ter i Llobregat a la comarca, sí, que segons es preveu estarà finalitzat l'any que ve, el primer trimestre. Sí, sí, pràcticament està quasi acabada. Jo diria que falten detalls, que aquests detalls són aquells que no acaben mai. És una obra molt important, val 592 milions de pessetes, i és el trasbassament, és la primera fase per portar l'aigua del Ter i Llobregat, de moment a Piera, i de Piera després en una segona fase està Igualada. De moment la primera, que és a Piera, es finalitzarà, jo diria que efectivament el primer trimestre, per no dir abans, no? I què ens podria explicar d'aquest projecte? Aquest és una obra molt ja, és una obra sèria. Molt ambiciosa, oi? Molt ambiciosa, perquè la idea és la primera fase fins a Piera, però és portar-la fins a Igualada. Igualada també continua tenint una mancança d'aigua important, i alguns municipis d'aquí al voltant que també necessiten aigua. Llavors la primera fase va ser concretament la Masquefa-Piera,
però hi ha tot previst per continuar-la fins a Igualada. Vull dir, a base de canonades ja un diàmetre important, de 600 mil·límetres, estacions de bombeixos i un dipòsit molt gran a Piera, previst per posar un altre costat per continuar cap endavant, que és el que estem ara, diguéssim, entre tots, buscant també la finançació també és del FEDER, no? Perquè l'Aigües Ter Llobregat, que també és ACA, hi posen la meitat i el FEDER, no, el Consell Comarcal a través del FEDER, que és aquestes ajudes europees, sí, posem l'altra meitat, tant d'aquest projecte com de la continuació de la segona fase fins a Igualada. I quins altres projectes futurs o presents? Bueno, presents hem acabat quasi al mateix temps, perquè es van començar al mateix temps un projecte de portada d'aigües a Rubió. Rubió és un municipi que és tant o pitjor que, bueno, pitjor en el sentit de disseminat que Miralles, no? Té poder de l'ordre d'unes 60 i escaig o 70 masies totalment distribuïdes molt separadament, no? Llavors això l'aigua no en tenen, Rubió realment no té massa aigua, no té aigua. A través de la Junta d'Aigües, de l'any 97-98, amb un procés molt similar a aquest, no? Fent un projecte i adaptant-lo després, es va fer un pou al Pla de Rubió i de moment, com que els diners no arribaven a més, adaptant els diners que teníem, perquè la gent no posés més diners que aquests que estem parlant, de 160.000 pessetes, hem donat subministrament a les 36 masies del Pla de Rubió. Però tot previst ja per continuar-lo amb una segona fase cap a la part del castell, inclús fins arribar a Pedrafita, no? I des d'allà distribuir-la. Això es faria en una segona fase, que val 205 milions de pessetes, dels quals ja tenim 100 milions donat pel Pla Únic d'Obres de Serveis de Catalunya. Ens falta ara buscar els altres 100, intentarem buscar-los com puguem, no? Bueno, com puguem, no, amb la mateixa filosofia de l'altra. Vull dir, és a dir, a base de que l'Agència Catalana de l'Aigua pues, ens posi també una part important i bueno, que de forma que els contribuents no paguin mai més quantitat d'unes 160.000 pessetes, que és una mica el que ens hem posat com a símbol perquè tothom estigui més o menys pagant això. Quan creu que el problema de l'aigua que tant caracteritza la comarca de l'Anoia arribarà al seu fi? A mesura que et vas ficant a dintre et dones compte de que realment tenim problemes. La comarca de l'Anoia té problemes greus d'aigua, que el que ens pensem, de que tots tenim aigua a la jeta, però tenim aigua, perquè per exemple tot el que és la part de l'Alta Anoia està tota subministrada per pous, tot això que estem fent aquí, i els pous tenen problemes realment de vegades de que s'assequen a l'estiu, bueno, tenen menys cabal, problemes de vegades de contaminació de la potabilitat de l'aigua, i això possiblement no sigui la gran solució futura i total, sobretot si anem creixent, no? A part d'això, tenim el cas d'Argençola, tenim el cas d'Òdena, tenim el cas de Jorba, tenim el cas molts puestos que estan agafant aigua de les rieres i realment és un problema molt greu. Que nosaltres jo crec que bueno, el Consell Comarcal està molt lluitant molt a favor d'aquest tema per poder-ho agafar el toro per les banyes, no? Vull dir, agafar el problema molt seriosament. Aquesta portada d'aigües des del Ter Llobregat s'hauria de continuar després d'arribar a Igualada als altres municipis, no? Si poguéssim, a pesar que tot val molts diners, però aquesta podia ser una possibilitat, juntament d'anar buscant altres alternatives, sense mai despreciar els recursos propis, o sigui, els pous mentre donguin, que donguin, no? Però tindre una altra aixeta preparada per si fallés l'altra. Aquesta és una miqueta la filosofia, no? Li agradaria afegir alguna altra cosa? Bueno, no, jo crec que s'ha fet un esforç molt important per part del Consell Comarcal, per descomptat, perquè hem buscat tot el tema, però jo volia destacar aquí una miqueta, i no és cap mena de propaganda política, pel senyor alcalde de Miralles, bueno, alcalde de Rubió també, excel·lents. Els dos alcaldes s'han portat excel·lentment en quant a la realització d'aquest projecte, no? O sigui, a part de que ser les primeres persones que van començar a detectar el problema i a mirar-ho, després hi ha moltes coses que aquí no es veuen, però quan fas tantes quilòmetres de canonada, vol dir que hi ha permisos particulars, vol dir que hi ha carreteres, vol dir que un dia plou i has de treure una màquina que s'ha enfangat amb el fang, vol dir que has de portar sorra, i això el senyor
tant el senyor de Miralles, el senyor Joan Soler, que ha sigut una persona excel·lent, com el senyor Miquel Arxela de Rubió, han sigut fonamentals. Jo crec que no s'hagués pogut fer l'obra si no haguessin estat ells al front i agafant-ho, però molt personalment. I no és cap mena de propaganda, perquè no sé de quin partit són, ni m'interessa. És simplement com a persones i com a cosa el que han fet. No? Estan sempre disposats, quan els truques, a anar-hi qualsevol moment a fer-ho. Realment la direcció de l'obra l'han portat més ells que jo, o que nosaltres, no? A part de contribuir amb el projecte. Jo volia fer una mica de, no dic d'homenatge, però almenys reconeixement oficial amb aquests dos, amb els alcaldes. Que al moment els alcaldes sempre s'impliquen, lògicament és el seu, és el seu projecte, és el seu municipi. Però en aquest cas ha sigut extraordinari. De Miralles és algo extraordinari perquè ha sigut una obra molt important. I el de Rubió també, molt, molt. I ells també estan molt satisfets, evidentment. Doncs queda dit aquest homenatge i moltes gràcies per la seva presència. Moltes gràcies a vosaltres. Disposar. Aquest Nadal s'està celebrant a la localitat anoienca de Prats de Rei la 29a edició del pessebre vivent sota el lema Un poble, un pessebre. Aquest espectacle està organitzat per l'agrupació cultural i recreativa Cigarra i per parlar d'aquest tema comptem amb la presència de Jaume Casamitjana, el seu director d'escena. Hola, bona nit i benvingut. Molt bona nit. Ens trobem davant d'un espectacle que pretén convertir la localitat de Prats de Rei en la Palestina de fa ja 20 segles. Exacte, aquesta és la nostra intenció, sí. I durant quants dies? Les nostres representacions les hem fet ja el dia 24 a la nit, que no la vam poder fer aquell dia per inclemències del temps, perquè ens va ploure i ja no ho vam poder representar. Aleshores vam tenir representació el dia 26 i ara ja tindrem fins al dia 1, el 6, el 7 i el 14 de gener. Tots aquests dies a 6:45 de la tarda. Uh-huh. A part d'aquest dia 24, pels problemes del clima, quina és la valoració que feu del dia 26? Doncs la veritat que molt positiva. El dia de Sant Esteve ens va venir molta gent, vam omplir la plaça, les grades de la plaça van estar repletes. La veritat que estem molt contents i el balanç molt positiu. Que és en la tònica habitual dels anys anteriors. Exacte, sí, jo crec que sí. Vaja, el dia 26 és un molt bon dia, com que no és pròpiament el dia de Nadal, va bé sempre doncs, que per els desplaçaments, i el 26 sol ser un dels dies importants del pessebre, sí, sí. D'altra banda, trobem en aquesta representació un total de 5 escenaris. Exacte. Com espais de la narració evangèlica. Quins són aquests escenaris? Els podries descriure? Pròpiament, el pessebre comença a fora de les muralles, és una recreació de les muralles que hi havia antigament, en època medieval, als Prats de Rei. La gent s'espera allà, i s'obren les portes i entra ja al públic al primer escenari. El primer escenari representa el mercat en època dels profetes, en època sobretot d'Isaïes. Allà podem veure diferents oficis i també veure com a la Palestina d'anys enrere, doncs, com hi havia tot el tema de la compraventa, el tema dels esclaus, i en aquell entorn com és l'anunci del profeta el qui ja anuncia la vinguda del Messies. D'aquest escenari, que hi ha molt moviment, ens anem cap a un altre on ja hi ha pròpiament l'Anunciació. Ja entrem pròpiament en el Nou Testament. Al transcurs del primer escenari al segon escenari també sempre hi posem doncs, diferents coses perquè la gent al passar pugui anar mirant. Hi ha ovelles, hi ha també gent que està torrant pa, gent que també fa diferents oficis, com pot ser els que serren. I aleshores ja ens anem cap al segon escenari, que és on hi ha l'Anunciació, a la Verge Maria. D'aquest segon passem a un tercer i allà hi ha la Visitació de Maria a Elisabet, on allà també hi podem veure un ferrer i també podem veure un forner, on hi ha un forn de l'època, que potser és el més vistós. I d'allà, en aquell mateix escenari, transcorre un segon quadre, que és el de l'empadronament, on venen els soldats i fan empadronar doncs, els habitants d'allà. D'aquí ja anem pròpiament al tercer escenari, que és potser el més important, perquè és on es transcorren més quadres, que és el de la plaça major del poble. En el transcurs també del segon al tercer escenari, també hi ha un quadre plàstic molt bonic, on també es veuen unes rentadores, una noia que surt de casa seva a buscar aigua, i a la plaça pròpiament és on transcorre el gruix de tota la representació. Allà des de buscant posada, l'Anunciació, els pastors, el naixement,
llavors el Palau d'Herodes, l'Avinguda dels Mags, la Matança dels Innocents, allà és on la gent es posa en unes grades i des d'allà van veient els diferents quadres, les diferents escenes. D'aquí, d'aquest tercer escenari, ja ens passem a un quart, que és que també transcorre per un carrer estret, on hi ha també diferents oficis, hi ha un sabater, també hi ha un ceramista, i anem al taller de Natzaret, on allà hi ha doncs, la Sagrada Família i el Nen Jesús doncs, picant les claus. I d'aquí ja ens anem cap a l'últim escenari, on transcorre el temple i quan es perd el Nen Jesús i és retrobat per la Sagrada Parella, per Sant Josep i la Mare de Déu. I allà hi ha l'apoteosi final, on hi té un paper molt predominant la imatge de la Mare de Déu del Portal, que és la patrona del poble. I per acabar ja, hi ha un últim, dintre del mateix escenari, s'obre les portes d'una casa de pagès i allà doncs, hi ha pròpiament la família catalana i una parelleta de nanos que fan cagar el tio, que és una mica per acabar. I quan s'acaba el pessebre, pròpiament, es reparteix pa torrat, fuet i també un bon beure, un bon xarel·lo, moscatell per fer passar el fred. Després, un dels grans atractius d'aquest espectacle tan ambiciós, pel que expliques, és la música. Exacte, jo crec que aquest potser és un dels reclams més importants que té el nostre pessebre, perquè jo crec que és l'únic, i em sembla que no m'equivoco, l'únic pessebre vivent de Catalunya que té música pròpia. És a dir, que s'ha composat expressament música per il·lustrar les diferents escenes del pessebre. Però és que no és una música qualsevol, sinó que pròpiament és un oratori, és un poema simfònico-coral que ha estat composat per el Monsenyor Valentí Miserax, que ja és conegut a tota la comarca, que és mestre de capella de Santa Maria la Major de Roma i també és el director de l'Institut Pontifici de Música Sacra del Vaticà. Ens va composar aquesta música que es va estrenar a Prats de Rei l'any 88, es va llavors enregistrar i llavors ha anat durant tots aquests anys il·lustrant les diferents escenes del pessebre vivent. No sé si recordareu, però aquí a Igualada ja es va, l'any 88, es va estrenar la música. I també l'any 96, en commemoració del 25è aniversari del pessebre vivent, amb la jove orquestra d'Igualada i també amb les corals, on hi havia corals de la comarca, on hi havia la coral dels Prats de Rei, vam tornar a executar l'obra, però una mica per poblacions com Igualada, Prats de Rei, Artés i Manresa. És a dir, que és una música que és per orquestra, per a cors i per a solo, per a solista, que realment és d'una gran envergadura i que s'ha fet expressament, que mossèn Valentí la va composar expressament pel nostre pessebre. Clar, poder fruir d'aquesta música mentre anem veient les diferents escenes és realment un luxe del qual doncs, des d'aquí ho volem donar a conèixer. Mm-hmm. D'altra banda, donat a aquests canvis d'escenari, el públic també ha d'anar canviant de lloc. Exacte. Com ho porta això l'organització? Sí, clar. D'alguna manera hi ha uns guies que van van guiant tota la gent. El que mirem és això, com ja he dit abans, de que en el transcurs, clar, no és un pessebre vivent d'aquests, dels potser els tipis, dels que la gent potser té en ment, de que vas transcorrent per diferents llocs i vas veient. A mesura que vas passant, vas veient diferents coses, o diferents escenes, però el nostre, el ser pròpiament un teatre al carrer, té diferents escenaris molt marcats, escenaris pròpiament teatrals. Uh-huh. Però clar, hem d'anar movent a la gent, perquè el nostre pessebre es fa dintre dels carrers del poble. Uh-huh. I al moure la gent, sempre mirem que en aquests moments de transició, de traspàs, cap a un escenari o un altre, sempre hi hagi alguna cosa perquè la gent no sigui només un mer transcorre, sinó que vegi diferents coses. Però ja es va conduint a la gent perquè es vagi doncs, adequant als diferents escenaris. Mm-hmm. Després, d'altra banda, és una tasca que implica molta feina, molts mesos de feina. La veritat és que sí. Per part de l'agrupació que tu representes. Però què hi ha de la implicació popular, de la gent del poble de Prats de Rei? Està clar que si no s'impliqués la gent no ho podríem fer. El nostre poble és un poble petit, som 540 i tants habitants. Clar, està claríssim que si no hi hagués una implicació de moltíssima gent
no ho podríem tirar endavant. Certament els a l'agrupació som els que estem al davant i mirem doncs, de tirar-ho tot endavant i d'anar muntant les escenes, però clar, està claríssim que sense els actors, que són pròpiament la gent del poble, no ho podríem fer. A part que hi ha moltíssima gent anònima, que potser no surt, però que deixa una entrada, que deixa enxufar la corrent, que d'alguna manera doncs, habilita a que puguem posar els diferents escenaris en el nostre pessebre. Jo crec que si vol que tot el poble, per això diem un poble o un pessebre, no? Perquè si no seria impossible poder-ho tirar endavant. O sigui, podríem considerar que hi col·labora tothom? Jo, pròpiament, com a col·laboració, així, gent que s'implica, podríem parlar al voltant d'un centenar. Centenar de persones que s'involucren de forma directa. Indirectament hi ha més persones. Però ja parlar d'un centenar de persones en un poble de 500, ja jo crec que ja és molt, i que és molt important valorar-ho. I dintre d'aquests centenars trobarien actors, tècnics sí, i tota aquí, doncs, la gent? Sí, els tècnics, tant doncs, tècnics de llum, de so, els que s'ocupen doncs, de la propaganda, els que s'ocupen doncs, del muntatge, que potser és la part més dura, clar, perquè els actors sí que tenim diferents assajos, i llavors treballem això, però clar, el tema de decorats, perquè en el nostre pessebre això és crucial, doncs sí que implica molta més feina i és potser la part més dura, això sí. Però sí, jo crec que al voltant d'un centenar som la gent que s'involucra. I des de quan treballeu en això? I ja fa 29 anys. 29. No, em refereixo a la preparació de cada a la preparació. Edició? Bé, doncs una mica, el meu pare és el qui s'organitza, és el director general, i jo crec que ell tot l'any ja hi va pensant, sempre hi va pensant per doncs, les novetats, el que s'hagi de fer per anar evolucionant i anar sempre progressant cap a millor. Però pràcticament podríem dir que des de Tots Sants ja es va pensant com s'han de posar ja els decorats, els nous decorats, i durant tot el desembre ja s'hi treballa intensíssimament per canviar els carrers del poble a l'antiga Palestina. I què em pots dir dels visitants, de la quantitat de persones que hi assisteixen? De la quantitat de persones... I la seva procedència? La procedència depèn moltes vegades, però a vegades ens venen grups de diferents llocs, sobretot de la comarca. També hem de dir que hi ha molts pessebres vivents arreu de Catalunya, no sé si al voltant d'uns 73. No és que sigui competència, perquè cada pessebre vivent té unes qualitats diferents. Però clar, aquí a l'Anoia, doncs, per exemple, ja tenim el d'Òdena. Jo crec que tots són compatibles i jo crec que molta gent ve de la comarca, però això no treu doncs, que vingui gent de Barcelona, que vingui gent de les comarques de Lleida. Jo crec que una mica la procedència de totes les comarques de Catalunya. Sí. D'altra banda, què em pots explicar del suport que rebeu de caràcter econòmic? Bé, depèn moltes vegades doncs, de la inversió que es fa. Si hem de fer una inversió important, doncs llavors sí que ens movem doncs perquè s'involucrin moltes institucions. Com per exemple, quan vam fer els 25 aniversaris, sí que vam tenir doncs, ajudes de la Generalitat, ajudes del Consell Comarcal. Aquest any, doncs, pròpiament, oficials tenim sempre la de l'Ajuntament, això no falla mai, i també de la Generalitat, ja consta en el tríptic. Llavors, així, privades, sempre que hi ha una col·laboració tradicional, la del GIP, la Casa dels Pantalons, i llavors també tenim la d'Equinoia, que és l'escola equestre que tenim als Prats de Rei. L'any que ve ja es faran, ja seran els 30 anys, no? Ens trobem en la 29a edició. Gràcies a Déu hem arribat als 30 anys. Del pessebre vivent. Ininterromputs, que és important, sí. Ininterromputs. I es tracta, de fet, d'una xifra rodona. Exacte, sí. Prepareu alguna sorpresa? És una bona data, no?, per fer algun tipus de commemoració. No ho sé, encara, com que estem ara sempre centrats en la 29a edició, encara no hem pensat, suposo que quan acabem de fer les representacions, aleshores sí que ja mirarem a veure què podem fer pel 30è aniversari. Com que vam fer una gran festa pel 25è, ja veurem a veure com podem doncs, fer alguna cosa. Segur que farem alguna cosa, però suposo que més endavant ja ho anirem. Ja ho pensareu. Anirem pensant, sí. Molt bé. Ens pots recordar els dies que Això. Es representarà? Els dies pròpiament doncs, són els que venen ara ja, el dia 1, el dia 6, el dia de Reis, el 7, que és el diumenge l'endemà mateix, i el dia 14, que és l'altre diumenge. Sempre a 6:45 de la tarda. Molt bé. Doncs... I això sí, es prega sobretot puntualitat, perquè al ser pròpiament una obra de teatre, quan es comença ja no es pot tornar a entrar.
quan es comença a 6:45 i s'entra ja al recinte, no es pot tornar, doncs, no es torna a començar, i per tant la gent ha d'estar puntual, perquè llavors és difícil que pugui tornar a entrar, que pugui entrar, doncs, per seguir la representació. D'acord, doncs moltes gràcies per la teva informació. No, gràcies a vosaltres per haver-me convidat. I per haver vingut. Moltes gràcies i molt bon any. Igualment. Hola, molt bona nit i benvinguts a una nova edició de l'Agenda Noienca. Recentment s'ha presentat la programació de teatre estable del Teatre Municipal d'Igualada, que es donà per inaugurada el passat diumenge 21 de gener i que finalitzarà el proper 12 de maig. Per parlar d'aquest tema i d'altres assumptes, comptem amb la presència d'Agustí Coll, cap de sala del Teatre de l'Ateneu, programador del Teatre Municipal i director de la Tarima. Hola, molt bona nit i benvingut. Bona nit. Amb una oferta d'espectacles amb obres clàssiques com Ai Carmela o Un tramvia anomenat Desig, podem considerar que el Teatre Municipal persegueix el bon gust i la qualitat? A veure, un teatre municipal el que persegueix és intentar satisfer a tothom. Hem de pensar que, per exemple, algun teatre de Barcelona es pot especialitzar en un tipus de teatre, no? En canvi, quan parlem d'un teatre municipal, quan tenim un sol teatre municipal, hem de recollir una mica tots els gustos, totes les tendències dels espectadors. Llavors vol dir que, evidentment, hem d'intentar que hi hagi bon gust i, sobretot, hem d'intentar que hi hagi qualitat, no? Però sí que també hem de pensar que hi ha d'haver un tipus de teatre que pugui agradar uns i els altres, de tal manera que la programació l'hem feta, almenys la programació, aquesta primera que torno a fer jo, perquè ho havia fet fa anys, però aquesta programació que torno a fer jo és pensant una mica en això, en satisfer una mica tot el ventall de públic. I també podríem considerar que busca la comercialitat, en aquest sentit? Sí, en aquest sentit també, perquè si bé és veritat que comercialitat i qualitat algunes vegades van juntes, no necessàriament tenen per què anar-hi. De vegades pot ser una obra molt comercial que hagi tingut molt d'èxit, i a la memòria ens en ve moltes d'aquestes que han aguantat a Barcelona inclús un o dos o tres anys, i la qualitat no era excessiva, però hi havia una gran comercialitat. A veure, en principi tot el teatre és comercial, perquè si no fos comercial estaria porta tancada. O sigui, tot el teatre hem d'entendre que és comercial. El que passa que entenem allò del teatre comercial, amb cometes, aquell que d'alguna manera hi va més gent i agrada més a tothom. Que de vegades, en moltes ocasions, no és precisament el teatre de qualitat. És més, jo diria que la programació de Barcelona, d'aquests darrers anys, el teatre de veritable qualitat es troba amb les sales alternatives, aquelles que normalment no s'hi fa, que no es va amb autocars des d'Igualada a veure-ho, simplement que passen de vegades desapercebudes. I és allà on hi ha un teatre més d'avantguarda, més de vegades experimental, sobretot més atrevit, no? Més atrevit en el sentit de que ja se la juguen, no? Més, i de més, de molta més qualitat. Però, diguem-ne, tornant a el que em deies, amb la nostra programació hi ha teatre tan comercial com hi pugui ser 23 centímetres, que ja han fet o el tramvia anomenat Desig. Aquestes són les, diguem-ne, més comercials, sí. I de qualitat, no? De qualitat n'hi ha, jo diria, inclús algunes de molta més qualitat, perquè al darrere, de vegades, de noms que no es coneixen gaire, o que només el coneixen aquells que són ben bé seguidors del teatre, de la cartellera, però jo penso que portem la de dissabte mateix, és una obra pràcticament desconeguda, és una que es diu Madame i Messier, és una obra desconeguda perquè encara no s'ha estrenat a Barcelona, i en canvi jo penso que és de les coses més dolces i més boniques que he vist en els darrers temps, i en canvi és una obra que ningú coneix. Yeah. El que hem proposat això, quan parlem de qualitat, jo diria que tota la programació pràcticament n'hi ha de qualitat. Al veure, l'obra rematadament dolenta evidentment no hi és, perquè la meva feina, precisament com a programador, és anar a veure molt teatre. Llavors, aquí hi ha una cosa, és les disponibilitats econòmiques, que si vols després ja en parlarem, però, i després és la qualitat. Doncs em penso que el filtre que intento fer com a programador, i que intenten fer tots els programadors de Catalunya amb els seus pobles amb més o menys bon gust, això és una altra cosa, és això, filtrar i portar als nostres pobles i poblacions i ciutats el teatre de més qualitat, que dintre d'unes limitacions que evidentment hi són, tant pressupostàries com d'espai, no? Doncs hi ha, però sí. I considera que el públic assistent a aquestes representacions és exigent, amb aquesta qualitat? Bé, això és com amb tot. Hi ha públic que és exigent en moltes coses, vull dir, és com aquells que doncs beuen vi i beuen tet abric, no? I els altres que si no és un vi d'altíssima qualitat, no? I tots beuen vi, no? Depèn, això de l'exigència és molt relativa.
Jo penso que, a veure, jo he passat molts anys de la meva vida anant a veure teatre, no? I poca gent podrà dir que jo els hi discuteixo una cosa. Penso que en qüestió de gustos, cadascú té el seu, no? I jo, al cap de tants anys d'anar al teatre, de vegades penso que no en sé prou, o que en sé menys que abans, perquè, evidentment, discutir de teatre amb una altra persona no ho faré mai. Si a tu t'ha agradat, està bé. Llavors, això que dèiem del nivell d'exigència, ja com deia, hi ha qui és molt exigent i doncs poques coses li agraden i busca molt i selecciona molt i és molt exigent amb el que veu. I en canvi hi ha altres que disfruten amb tot el que els hi portin, no? Jo em conto, diria, primer amb els primers, no? O sigui, jo al teatre veig molt teatre, però en canvi n'hi ha molt poc que m'agradi, molt poc. Llavors vol dir, com jo, també n'hi deuen haver altres que són molt exigents. En quant al públic d'Igualada, home, hi ha de, com a tot arreu, doncs n'hi ha de tot. El que potser que sí que diria que és un públic agraït, perquè quan venen al teatre te'n dones compte que són generosos amb els aplaudiments, que de vegades disfruten, inclús potser disfruten més que jo, un exemple, doncs, potser la setmana passada, doncs, que mira una obra que penso que és comercial i que pot estar bé, però en canvi hi va haver públic que va disfrutar molt, no? I doncs vol dir que això de l'exigència és una cosa molt relativa, molt relativa. Per tant, tenim públic exigent, i que jo els agraeixo que ho siguin, d'exigents, i altre que és fàcil, que també és agrair, perquè doncs mira, menys problemes. L'obra de teatre, 23 centímetres, quina valoració en fa d'aquesta estrena? Bé, una mica és el que anava a dir. 23 centímetres és una obra que va tenir molt d'èxit a Barcelona, que jo la titularia una obra total i absolutament comercial, que penso que dintre d'una programació general com la nostra hi ha de ser, que ara torna a Barcelona, precisament ara el mes de març tornen a reestrenar-la a Barcelona i farà una llarga temporada, vol dir que és un èxit segur, però és el que et deia, que de vegades les obres més comercials o més conegudes no són precisament les més bones. En aquest sentit em sembla que contesto. Després, a part de teatre, també hem observat que tenim figures com Jaume Sisa dintre del programa. Sí. Sí, de és música. A dir, música i quines altres arts es veuen representades? Sí, a veure, tenim el Sisa perquè és una mica, sobretot si ja fa dies que ja tenim anys, no? Doncs em penso que recordar una època concreta de Sisa i que no és un cantant majoritari, però sí que estic convençut que agradarà als qui ens vinguin, perquè els darrers concerts, inclús abans del Palau, perquè ara tothom parla del Sisa al Palau, però havia fet una sèrie de concerts en moltes poblacions de Catalunya i el disc és preciós. En col·laboració del Pasqual Camilade, i és un disc preciós que penso que agradarà a molta gent. I era una aposta portar el Sisa, però és una aposta una mica, inclús potser es poden veure de caire, una mica nostàlgic. De tota manera, nosaltres amb la programació del Teatre Municipal no hi posem gaire música, hem posat el Sisa, però no hi posem gaire música perquè pensem que Igualada la part de música està perfectament atesa, tant pels concerts que es fan a l'Ateneu com pels concerts que tan periòdicament es fan a Cal Blé. Doncs pensem que entre l'Ateneu i Cal Blé tenim força música Igualada, per tant al Teatre Municipal en fem un petit tast. Una altra cosa és la dansa. La dansa, aquesta vegada hem apostat per una dansa neoclàssica, perquè esta ho englobarem dintre del Dia Mundial de la Dansa, però també la dansa és un art minoritari que hi ha d'estar representat. Què més voldria jo que fos molt més representat? Però la dansa és un art difícil, sobretot pel gran públic, llavors hi ha d'estar representada sempre amb tota programació municipal, però no pot ser majoritàriament. Per dir, doncs, tenim dansa, música i teatre. És a dir, que podem considerar que el teatre municipal i també la tarima tenen una tasca divulgativa important. Sí, bueno, jo diria que sí, d'alguna manera, sí, perquè anar al teatre penso que és... Jo encara soc dels d'abans, potser, i penso que és un acte social encara anar al teatre. I en aquest sentit, bueno, encoratjo la gent que vinguin al teatre perquè no deixa de ser un acte social. T'agradarà més l'obra o t'agradarà menys, serà més el teu estil o no, però és un acte social. I en quant a això que dius de la tarima, evidentment, tant la tarima com el teatre municipal són motors de cultura, si agafarà qui vulgui, no? Però vull dir, en definitiva, el que pretenem és que la gent vegi teatre, un teatre, diguem, de qualitat, i per altra banda, que tots aquells que tinguin el coquet de fer teatre o vulguin d'alguna manera entrar en aquest món del teatre, tinguin una porta oberta per mitjà de la tarima. Perquè la tarima, evidentment, fem uns cursos adreçats a un jovent que pot anar entre els 17 i els 25 anys, però a part d'això farem altres coses que bueno, ja en parlarem, si et sembla. Sí, en parlarem. Després, d'altra banda, quan
Què em pot dir sobre la col·laboració del Teatre Municipal amb d'altres entitats locals? Home, el Teatre Municipal està obert, a part de la programació que ara hem parlat, el Teatre Municipal està obert a totes les entitats i això ho demostra, i ara sí que parlo ja no com a programador, sinó com a cap de sala, que el Teatre Municipal està obert a totes les entitats i així tenim tant els esbarts dansaires que puguin haver Igualada, com les corals, com aquelles escoles que volen fer el fi de curs. L'espai del Teatre Municipal és un espai municipal, vol dir que és un espai de tots, amb totes les coses que vol dir això. Vol dir des del punt de vista de que allà poden venir tots a mostrar el seu treball, però també, cuidado, també han de venir amb tot el respecte de que és un teatre que és de tot el poble. Per tant, com més el cuidem, com més l'estimem, doncs millor, no? Sí, però diguem-ne que sí. Contestant a la pregunta, el Teatre Municipal és un teatre de tots, per això és municipal, i està obert a totes les entitats i a tothom. I després, pel que fa als preus dels espectacles, com tornant ho tenim als, això? Sí, tornant als preus, jo penso que els preus del Teatre Municipal, ja que tornem a la programació del Teatre Municipal, penso que els preus són total i absolutament assequibles. Penso que ningú pot dir que no va al teatre perquè els preus són cars. Altra cosa és anar a Barcelona al teatre, perquè quan vas a Barcelona, i sobretot si no hi vas amb algun autocar d'aquests que s'organitzen periòdicament, doncs pot resultar caríssim, no? Perquè si comptem el preu de les entrades, que a Barcelona no baixen mai de 2.800 pessetes, 2.500 o 3.000, o com més amunt, no? Però a més has de comptar el viatge amb el cotxe, els pàrquings, el sopar, vull dir, resulta caríssim anar a Teatre Barcelona. En canvi, nosaltres intentem portar aquí un teatre pràcticament a un preu baixíssim, perquè, a part de que fora de les dues coses puntuals que hem parlat, que són els 23 centímetres i el tramvia anomenat Desig, ho agafo aquí perquè ho veieu, doncs tenim aquí que des de 1.800 la més cara fins a 1.200 pessetes, però teniu en compte que a més 1.800 per aquells que són, com per exemple, estudiants, ja tenen un descompte del 40%. Vol dir i abonament, que, també. Abonaments, més els abonaments, exacte. Tenim uns abonaments que aquí sí que voldria ressaltar i que la gent prenguessin bona nota, uns abonaments per 5 espectacles, per 5 a triar, del ventall d'espectacles que fem, doncs dels 5 espectacles que val 7.500 pessetes, vol dir que surt a 1.500 pessetes. Llavors, clar, anar al teatre per 1.500 pessetes i veure obres que a Barcelona te'n costa més de 3.000, em penso que és... A més, aquests abonaments donen dret a tenir sempre el mateix seient, o sigui, la gent poden triar un seient que aquell el tindran sempre, i inclús veure una obra del Teatre de l'Aurora, que nosaltres portem com a teatre municipal, que és una obra excel·lent, com és el Xile del Manel Barceló, o sigui que poden triar entre 5 obres, i si les volen triar totes, les quines falten, que són 9, doncs aquí poden tenir un abonament per 11.000 pessetes, que encara surt molt més barat. Vol dir que jo penso que els preus no és un motiu per no anar al teatre, si tenim en compte que avui dia el cinema, que és enxufar la màquina, ja val 800 pessetes. En canvi, un teatre, un espectacle en viu que pugui costar, doncs, 1.500 pessetes no és cap gens. Seguint amb la qüestió econòmica, quins són els recursos en què compta? Amb els recursos del Teatre Municipal, evidentment, són els recursos que té la Regidoria de Cultura, en aquest cas, l'Institut Municipal de Cultura. Jo diria, i com a programador, això sí que ho he de dir, que dissortadament, i penso que el primer que deu sentir-ho és el propi regidor, dissortadament els recursos que tenim són pocs, i llavors això potser fa que també al moment de programar tinguis a buscar molt més per intentar, doncs, amb els mitjans que tenim, aconseguir la millor qualitat, no? Llavors, en aquest sentit, doncs penso que és quan no hi ha tant pressupost, quan no hi ha tants mitjans, és quan s'ha d'intentar fer l'esforç, primer de tot, de portar el millor que puguem amb el preu que tenim, i després de que la gent ens col·labori en el màxim, també venim. Però diguem-ne que els recursos d'un teatre municipal, evidentment, surten de l'Ajuntament, i surten del poble, clar. D'acord. I ara podríem parlar, si vol, dels cursos que tenen programat. Sí, perquè la Tarima és una d'aquestes... En un moment determinat, i per voluntat política, la Tarima era una escola de teatre. Era una escola de teatre. Llavors, això continua sent així, i s'imparteixen cada dilluns i cada dimecres uns cursos de teatre elemental, bàsicament de teatre elemental, que té el seu professor i que té els seus alumnes, no? A part d'això, però, la nostra voluntat és que la Tarima no sols sigui una escola de teatre, que ja ho és, sinó que a més sigui un espai teatral, de tal manera que en aquests moments ja puc començar a dir que estem assajant teatre, el teatre d'aficionat, d'aquells senyors que no va al curs de la Tarima,
que tindrà 50, 40 anys, que els cursos ja li semblen una mica fora de lloc i en canvi vol fer teatre. Doncs en aquests moments estem preparant dues obres de teatre ja dintre de la tarima. Per a part d'això, també especialitzem de vegades els cursos, de tal manera que a principis de febrer comencem dos cursos que penso que pot agradar molta gent, perquè són una cosa que, bueno, qui no ha tingut el poquet algun dia d'aprendre a fer malabars i coses de circ, no? I comencem un curs de tècniques de circ adreçat, bueno, a tot aquell que vulgui. Serà un dia a la setmana, amb 8 sessions, ho vaig mirant per no equivocar-me, no? Perquè ho tinc memoritzat ja, però 8 sessions, un dia a la setmana, concretament els dimarts. Els dimarts comença a principis de febrer i acaba abans de Setmana Santa, 8 setmanes. I al mateix temps, els dijous, farem un altre curset. Aquest també l'adrecem una mica a tots aquells, no sols, bueno, no sols els alumnes que ho vulguin fer per hobby, sinó que pensem que també hi ha molts mestres que els hi pugui interessar, perquè és construcció i manipulació de titelles. La construcció de titelles, home, no seran aquelles titelles tan complicades, sinó que es faran amb tècniques que es puguin treballar després a l'escola, espuma, escuma i coses d'aquestes que ho puguin ensenyar amb els seus alumnes. No? Aquest curset ens el farà la Rosent Gulo, que és una noia que fa molts anys que es dedica a això, i també es farà, com us he dit, els dijous aquest, i aquest tindrà 10 sessions. L'altre en té 8, que el fa la gent del Tot Circ, i aquest en té. Llavors també aquí intentem que els preus siguin assequibles, que tampoc això costi molt, i llavors aquests cursets, tant un com l'altre, valen 10.000 pessetes, que bé, no? Avui 10.000 pessetes, evident, són diners, però per tot un curset d'una especialització concreta, creiem que pot ser interessant pel públic. Bueno, així llancem aquesta idea, perquè ens fa il·lusió i esperem que amb aquesta mateixa il·lusió la gent ho agafi. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver vingut i per la seva informació i esperem que la gent vagi al teatre i que els recursos augmentin, no? Això, jo amb això que dius de la gent va al teatre, jo el que demanaria al públic d'Igualada és que vegés, mires la programació, que vegés un esforç que hi ha hagut i sobretot una il·lusió que tenim de que la gent torni al teatre, perquè la veritat, i dissortadament, Igualada ha baixat dintre dels rànquings de poblacions de Catalunya, Igualada està molt baixa en quant a això. I és una llàstima perquè ciutats com Manresa, la gent va al teatre molt i en canvi aquí a Igualada s'ha perdut una mica la costum d'anar al teatre. Jo trobo molt bé que la gent vagi perquè ha sigut un dels impulsors, ara ho fa tothom, però jo sóc un dels impulsors d'anar amb cotxe a Barcelona al teatre. I penso que es pot anar al teatre a Barcelona amb autocar i es pot anar a Igualada. I sobretot anar a Igualada perquè si no ve la gent al teatre a Igualada, això es anirà enfonsant i penso que els que ens estimem al teatre, que som molts, val la pena que ho mantenim. Llavors, per favor, mireu-vos la programació, em penso que hi ha per tots els gustos i sobretot veniu al teatre perquè ens fa molta il·lusió que veniu al teatre, perquè no deixa de ser també, com us deia abans, un acte social. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.